Bona nit. Avui s'ha presentat al Terrassa Noves Tendències. El festival es celebrarà enguany entre el 3 i el 6 d'octubre. Tot seguit els donarem tots els detalls sobre aquesta edició del certamen. Abans, però, fem un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament fa obres de millora a l'skatepark de Sant Llorenç. El disseny l'han fet els mateixos usuaris. El consistori s'ha compromès a adequar les instal·lacions, ja que el projecte del nou skatepark ha quedat ajornat. Des d'aquest dilluns, Francisco Aguilar és el nou director de la delegació terrassenca de la ONCE. Aguilar, empresari i administrador comercial, substitueix a Rosa Díaz, que deixa l'oficina local després de 6 mesos. El Parc Audiovisual acull aquests dies el rodatge de l'òpera prima de Marc Carreter. La pel·lícula explica la història de com un veterà pastor evangelista ensenya la seva neta a practicar exorcismes. Dominic Wilkins ha passat aquest dilluns per Terrassa. L'exestrella de la NBA ha parlat del bàsquet que es practica a Europa i també del seu passat en la que consideren la millor lliga del món. L'esport de la cistella serà protagonista de l'actualitat d'aquest dimarts, on repassarem els resultats dels equips agarencs a la Copa Catalunya masculina i femenina i també veurem quins són els finalistes del Campionat de Catalunya femení d'hoquei herba. Nova edició del Terrassa Noves Tendències. El Centre d'Arts Escèniques de la ciutat portarà més de 30 espectacles. Serà del 3 al 6 d'octubre. Una programació, com sempre, molt variada per tal d'arribar a tots els públics. Del 3 al 6 d'octubre, el Festival Terrassa Noves Tendències portarà a la ciutat una trentena d'espectacles, 18 dels quals són estrenes i 14 són coproduccions del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. En total, 72 representacions en 4 dies, una desena d'espais de sala i 8 de carrer. Volem fer-ho molt accessible a tothom i que tothom perdi aquesta por de les noves tendències, que són simplement noves provatures escèniques amb noves tecnologies aplicades als espectacles i que són aptes per tots públics, que connecten encara molt més amb públic jove, inquiet, etc etc, i amb el públic habitual anar a veure teatre. En aquesta 11a edició del TNT hi destaquen noms propis, exemples de la modernitat escènica actual, com Carles Santos, Rosy de Palma, Albert Pla i el hip-hop de Brodas Bros, així com els robots de la coreògrafa andalusa Blanca Lee i Neil Harbison, el primer cíborg del món reconegut per un govern. Al TNT hi hem posat una pregunta bàsica, per sobre de tot, que és la nostra relació amb les màquines. Què ens passa amb les màquines? Aquestes màquines que cada vegada tenim més a l'abast i que ens han d'afavorir molt la vida i que a la llarga veiem que no ens l'afavoreixen tant. O sigui, totes aquestes novetats que ens arriben, que ens canvien la vida, que ens la canvien realment, doncs reflexionar sobre tot això. Aquesta és la pregunta que es fa al TNT aquest any. La varietat de la programació d'aquest any pretén arribar a tots els públics, situar Terrassa al mapa de les arts escèniques i convertir el festival en una mostra atractiva per als programadors. Veiem que la participació cada any augmenta i està també molt adreçat perquè els programadors internacionals i de tot l'Estat i catalans, evidentment, puguin venir i veure molta novetat en pocs dies. En pocs dies puguin fer molta feina. Llavors hem fet un backstage, un club, que és el lloc on ens trobarem durant aquests 4 dies, tant les companyies com els programadors, que és el bar del Teatre Principal. A més, aquesta serà l'edició amb més col·laboració de gent de la ciutat, des d'una quarantena d'actors de diferents companyies, el Gremi d'Hostaleria, Comerç Terrassa Centre i el Bauman Lab. Més coses. Els expliquem ara que desfer-se de les càpsules de cafè podia resultar, de vegades, un problema. Ara, però, s'ha posat en marxa un sistema per poder reciclar-les. El servei està operatiu a diferents deixalleries del Vallès Occidental. El Vallès Occidental estrena un nou sistema de reciclatge de càpsules monodosi de cafè i infusions. El servei es presta des d'aquest mes de setembre a 17 deixalleries municipals de la comarca i també es pot trobar 5 deixalleries mòbils. Cada espai compta amb 2 contenidors específics, un per a les càpsules d'alumini i un altre per a les de plàstic. El sistema de recollida està gestionat pel Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental, amb els ajuntaments de la comarca, gràcies a un acord amb l'empresa Nestlé i les seves marques Nespresso i Nescafé Dolce Gusto. Tot i això, en els contenidors s'hi podran dipositar càpsules de totes les marques. L'objectiu és el reciclatge integral dels materials que composen la càpsula, un producte que s'ha convertit en habitual en moltes llars. Tractes d'enviar al ciutadà, que com sabeu és el primer generador de residus, però pot ser el primer cooperador
a l'hora de recuperar i de les polítiques de recuperació i de reciclatge, és enviar-li un missatge de que a vegades en un tema molt petit, molt habitual a casa, molt domèstic, la seva implicació és fonamental i té un efecte important per al que és la recuperació d'algunes matèries primeres o dels plàstics i també de les components orgànics. La recollida dels contenidors la portarà a terme l'empresa d'inserció sociolaboral FIPO, que traslladarà els residus a uns punts d'acumulació. Un cop allà, les càpsules seran gestionades per Nestlé i es podran reciclar per separat els materials. El marro del cafè es destinarà a adob i compostatge, l'alumini retornarà al seu ús i per al plàstic s'han trobat diverses alternatives. Actualment estem creant mobiliari urbà amb les càpsules reciclades de Nescafé Dolce Gusto i li estem buscant altres usos alternatius, com intentar barrejar-lo amb l'asfalt per poder ajudar les característiques d'insonorització a l'asfalt, tot el que són usos que puguin d'alguna manera tancar aquest cicle de vida i evitar que no es llenci res de producte ni que quedi com a desperdici. Aquest sistema de recollida va ser pioner a Suïssa. A Catalunya va iniciar-se a Barcelona i als municipis de l'àrea metropolitana. Més tard s'hi van afegir les comarques del Maresme i el Gironès. També destaquem que el govern català destinarà 50 milions d'euros a un pla de xoc contra l'atur juvenil. Està adreçat principalment a joves sense estudis bàsics i que actualment estan en situació d'atur. Avui, sindicats i patronal han valorat aquest projecte. Sindicats i patronal coincideixen en la necessitat de disposar d'un pla de xoc contra l'atur juvenil en un moment en què la taxa de desocupació és del 53% entre els menors de 25 anys i de gairebé el 40% fins als 29. No obstant això, des de Balot, la secció de joves de la UGT veuen amb preocupació que es continuïn deteriorant les condicions laborals. Un pla com aquest doncs, contribueix a donar una oportunitat als joves doncs, que fins ara potser no l'han tinguda, però sí que és veritat doncs, que les seves relacions laborals no seran de qualitat, o sobretot no de qualitat doncs, que un país com Catalunya doncs, ha de lluitar doncs, pel futur dels seus joves. De què serveix treballar si no deixes de ser pobre? De la mateixa manera que els joves de Balot, la patronal Foment del Treball també considera que s'hauria d'haver actuat fa temps en un aspecte clau com la formació. Amb un nivell educatiu més alt, diuen, l'atur juvenil no seria tan elevat com ho és ara. Entenem que la formació i la qualificació professional és la clau perquè els joves puguin inserir-se al mercat laboral o en una primera vegada o perquè puguin recol·locar-se posteriorment. Per tant, la formació i la qualificació ha de ser la clau de qualsevol programa adreçat a joves. D'altra banda, la patronal Foment del Treball també demana que plans de xoc contra la desocupació juvenil, com el que presenta el govern, incloguin mesures de flexibilització i simplificació a l'hora de contractar aturats joves. I estalviar costos en diferents serveis municipals. Aquest és el principal objectiu de localitats com Castellar del Vallès, Sant Llorenç Savall i Gallifa. Avui, aquests tres municipis han explicat que licitaran junts el contracte de recollida de residus. Castellar del Vallès, Sant Llorenç Savall i Gallifa han decidit licitar conjuntament el contracte de recollida de deixalles i el trasllat de residus per estalviar costos. En el cas de Castellar, aquesta mancomunació del servei suposarà reduir la despesa anual per aquest concepte en 60.000 euros. El contracte inclou la recollida i transport de diverses fraccions en funció del municipi, també la gestió de la deixalleria municipal i la neteja viària de Castellar. Els tres municipis sumen 25.000 habitants, 23.000 viuen a Castellar, 2.500 a Sant Llorenç Savall i 200 a Gallifa, el poble menys poblat de la comarca. La durada del contracte és de 10 anys, prorrogables 2 anys més. El preu de licitació supera per poc els 1,8 milions d'euros. Aquest és un servei doncs, que significarà doncs, un estalvi important de diners pels tres ajuntaments. Significarà també optimitzar el servei sense que això signifiqui una minva de la qualitat del mateix. Al final es demostra que els municipis, siguem grans o siguem petits, podem tirar endavant. I dintre de la diversitat política, si som conscients del que estem fent i al final estem servint els ciutadans i a les seves necessitats, ens en podem sortir. I una vegada més es mostra doncs, que les poblacions petites amb aquestes coses hem de dependre de les grans perquè és on tenim l'oportunitat. Aquest no és el primer cop que els municipis del nord de la comarca mancomunen serveis. Des de fa uns mesos, els habitants de Sant Llorenç i Sant Manat poden fer ús de l'oficina local d'habitatge de Castellar. Més endavant, la col·laboració podria continuar amb alguns serveis administratius. Canviem ara de tema. I és que l'Ajuntament de Terrassa farà millores a l'Skate Park de Sant Llorenç. Unes obres per tal de remodelar un espai destinat als practicants d'aquesta modalitat esportiva. Les actuacions han començat aquest dilluns i s'allargaran durant un mes.
No hi haurà nou skatepark, tot i que era un dels projectes més votats dels pressupostos participatius. A canvi, es milloraran les condicions de l'actual instal·lació. Les obres han començat aquest dilluns i es perllongaran durant 4 setmanes. Eger Skate, la comunitat de joves practicants d'aquest esport, va demanar al consistori que millorés l'espai de Sant Llorenç, construït el 1995 a la confluència del carrer del Montcau amb l'Avinguda del Vallès. L'skatepark de Sant Llorenç té una superfície d'uns 1.100 metres quadrats i consta d'un conjunt de rampes i de 4 elements prefabricats on els aficionats a aquesta disciplina poden fer salts i acrobàcies. Les obres serviran per redefinir tota la zona segons la proposta elaborada per la mateixa comunitat skater que ha dissenyat el nou espai. Així es canviaran d'ubicació els elements prefabricats, creant un espai central més ampli i portant els mòduls als extrems de la pista actual i a la plataforma superior sud, actualment buida. També es repararan els elements malmesos per l'ús i el pas del temps. A la mateixa zona hi ha uns jocs per a nens i nenes que es traslladaran a la part nord de l'espai, segregant els dos usos d'aquest parc, l'infantil i el juvenil. L'obra es completarà amb la instal·lació de cartells amb les normes d'ús i d'identificació de l'espai. Els treballs van a càrrec de l'Ajuntament a través del Servei de Gestió de l'Espai Públic. I parlem ara del relleu al capdavant de la ONCE a Terrassa. I és que Francisco Aguilar és el nou director d'aquesta entitat en substitució de Rosa Díaz. Aquest dilluns, Aguilar, el nou director, ha explicat que arriba a la ciutat per tal de donar servei a tots els afiliats. Des d'aquest dilluns, la delegació terrassenca de la ONCE té nou director. Francisco Aguilar, provinent de la direcció de l'oficina de Cornellà, substitueix a Rosa Díaz, que després de 6 mesos a l'oficina local, el seu destí és ara Salamanca. Tot el parlament de la directora sortint ha estat per elogiar la ciutat i els afiliats de Terrassa. Francisco Aguilar, empresari i administrador comercial de formació, forma part de la ONCE des del 1997, on ha ocupat diversos càrrecs de responsabilitat. Aguilar arriba amb vocació de donar servei a tots els afiliats. Esta agencia, la particularidad que tiene es que gestiona muchas poblaciones con el volumen de afiliados y vendedores que ello supone. Y es un reto importante para mí. Yo, en un principio, vengo aquí para dar servicio a todos los afiliados y vendedores que me lo soliciten, que es la, al fin y al cabo, la finalidad que tiene la ONCE. L'acte ha comptat amb els representants de l'organització de cecs i amb l'alcalde de Terrassa, que ha destacat la important tasca de l'organització i la seva col·laboració amb la ciutat. I avui podem dir doncs, que si Terrassa és una ciutat doncs, accessible, és un referent a totes les polítiques de normalització i de dignificació de totes les persones, realment doncs, és possible gràcies a aquesta xarxa d'entitats i gràcies al treball que fan doncs, associacions com la ONCE. Sense això, evidentment, doncs, no podíem ser un referent, no haguéssim tingut aquesta distinció com una de les ciutats més accessibles d'Europa i no haguéssim pogut firmar doncs, aquest pacte per l'accessibilitat universal, que en el fons doncs, és gràcies també a la feina que fan les entitats. La ONCE de Terrassa presta servei a 482 afiliats i compta amb 143 agents venedors. A Espanya, la ONCE té 71.000 afiliats, 10.000 a Catalunya i genera uns 136.000 llocs de treball amb uns 21.000 venedors, 3.000 dels quals a Catalunya, tots ells amb discapacitat visual. La ONCE celebra aquest any el 75è aniversari i 25 anys de la seva fundació a Catalunya. I encara un apunt de successos. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 24 anys a Sabadell. Està acusat de corrupció de menors i de tinença de pornografia infantil. I és que aquest home, a través del Facebook, es feia passar per una noia i demanava als menors imatges de tipus sexual. El detingut, que feia d'entrenador en una escola de futbol, ja ha ingressat a la presó. I com cada dia, temps ara per obrir plana esportiva, tot un seguit d'informacions que ens acosta, com sempre, al nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Tenim un company a la redacció que ahir s'ho va passar molt bé. Sí, el nostre company al mar s'ho va passar molt bé i ens va fer una miqueta d'enveja, ens va posar una miqueta les dents llargues. Sí, perquè els que ens agrada el bàsquet i érem seguidors de la NBA, doncs és un home i un nom, escolta'm, que...
que era tota una llegenda, a l'NBA. Sí. Aquests duels Wilkins-Jordan no eren poca cosa. I tant, si afegim a la Rivert, etc., són tota una sèrie de jugadors que, evidentment, que va fer molt gran aquella època, o aquella dècada dels anys 80 de l'NBA. I és que, doncs, llegenda de l'NBA ha estat Dominic Wilkins, que sempre s'ha recordat per les seves esbaixades i els seus duels amb Michael Jordan. L'exestrella de l'NBA ha estat aquest dilluns a Terrassa per impartir un clínic a l'Esfèric. 80 nens d'entre 12 i 16 anys han pogut aprendre alguns dels secrets del bàsquet de la mà de l'estrella nord-americana. Una llegenda de la NBA, Dominic Wilkins, ha passat aquest dilluns pel pavelló de l'Esfèric en el marc d'un clínic organitzat pel BBVA. 9 vegades a l'Star, amb la samarreta dels Atlanta Hawks, Wilkins és recordat com un dels millors esmaixadors de la història. Són especialment mítics els seus concursos d'esmaixades als anys 80 amb Michael Jordan. En un d'ells, precisament, Jordan va immortalitzar un gest que ha passat a ser una icona de màrqueting. Els millors concursos d'esmaixades de la història van ser els meus amb Michael Jordan. Els grans jugadors d'avui no hi participen perquè no volen saber qui és el millor. Wilkins està de gira per Europa acompanyat pel director d'operacions d'NBA Europa, Neil Meyer. A l'Esfèric, 80 nens d'entre 12 i 16 anys han seguit les instruccions de l'estrella nord-americana i han pogut aprendre alguns dels fonaments del bàsquet. Els nens d'avui no tenen la mateixa passió pel bàsquet que abans. Cal treballar més i més intensament amb ells. Després de la seva etapa a Atlanta, Wilkins va provar sort a Europa i no li va anar gens malament. Va jugar a les files del Panathinaikos grec i el 1996 va aconseguir l'Eurolliga davant el Barça. Wilkins encara no reconeix que el tap a l'últim moment a Montero va ser il·legal. It was good or not? What do you think? Va ser un tap excel·lent. Un molt bon tap. Very good block shot. L'exjugador del Panathinaikos encara segueix el bàsquet europeu i admet que els últims anys ha millorat molt. El bàsquet a Europa és fantàstic. És millor any rere any. És sorprenent la velocitat amb la que creix. Dominic Wilkins és actualment el vicepresident d'operacions dels Atlanta Hawks. A l'Esfèric també ha vingut acompanyat d'un mite del Barça, Aldi Norris. No deixem el bàsquet perquè aquest cap de setmana s'ha donat el tret de sortir de la Copa Catalunya Masculina. No ha estat un bon debut pels equips agarencs. Només va guanyar el Sant Pere Solmania i ho va fer a domicili, a la pista del Vendrell. Per la seva banda, Esfèric i Club Natació Terrassa van perdre contra Sant Cugat i Minguella, respectivament. La primera jornada a la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet s'ha saldat amb només una victòria per als equips agarencs, la que va aconseguir dissabte el Sant Pere Solmania a la pista del Vendrell per 64-70. Tot i el triomf, el conjunt de Xavi Camacho no va tenir un partit plàcid. La igualtat va ser màxima en els dos primers quarts i no va ser fins al tercer quan els terrassencs van encarrilar aquest primer compromís. Ferran Arús i Albert Lindez, amb 19 i 11 punts respectivament, van ser els màxims anotadors. En el mateix grup 2 no va córrer la mateixa sort l'Esfèric, que en el derbi comarcal del cap de setmana va perdre per 62-54 amb la Unió Esportiva Sant Cugat. L'equip de Manel Blanco va acusar els nervis del debut davant un rival que va manar en el marcador pràcticament tot el partit. Només en el segon període es va veure un Esfèric més rocós, però a partir del tercer quart els santcugatencs van ser molt superiors i no van donar opcions a la sorpresa. Xavi Palou, amb 12 punts, va ser el màxim encistellador dels agarencs. Al grup 1, el Club Natació Terrassa, que debutava a casa, va caure davant un altre nouvingut a la categoria, el Minguella, per 49-59. El conjunt de Vicente Gómez va fer un notable partit en defensa, però li va faltar major clarividència en atac. Tot i això, va mantenir-se en el partit fins al darrer quart, moment en què els badalonins van sentenciar. La inspiració en atac de Valle, autor de 26 punts i 8 rebots per 30 de valoració, va ser clau en el desenllaç del partit. I a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet, debut en derrota també per la Joventut Esportiva Terrassa, que va caure per 53-62 davant el Santa Rosa de Lima Horta. Més coses. Aquest any no hi haurà cap equip terrassenc a la final del Campionat de Catalunya Femení d'hoquei herba. A les semifinals, el Club Deportiu Terrassa i la Gara van perdre davant Júnior i Polo respectivament. La final serà aquest dissabte a les Pedritxes. Després de 7 anys consecutius retenint el títol a la ciutat, 2 per l'Atlètic, 2 per la Gara i 3 pel Club Deportiu Terrassa, aquesta temporada no hi haurà cap aspirant agarenc a guanyar el Campionat de Catalunya Femení d'hoquei herba. Les semifinals d'aquest dissabte van deixar fora qualsevol opció.
El Club Esportiu Terrassa va caure clarament per 0-3 davant el Júnior a les Pedritxes en un partit que es va resoldre en 5 minuts. Les santcugatenques van sentenciar amb 3 gols pràcticament seguits. En el minut 15, Paz Codina recull el refús de la portera del Club Esportiu Terrassa, el xut de penal córner de Jennifer Plas, per fer el 0-1. Dos minuts més tard seria Maria Romagosa qui marcaria de penal directe. En el minut 20, la davantera visitant connectaria amb Anna Gil, que culminaria un ràpid contraatac amb el 0-3. L'altra semifinal entre Polo i Club Egara va ser molt disputada amb victòria per les barcelonines per 2-1. Després d'una primera part sense gols, Dominic Fortuny va avançar les de la Diagonal. Sílvia Carol va equilibrar el partit de nou, però Iana Beruxilo va acabar donant la victòria al Polo en el darrer minut. Dissabte, a partir de la 1 de la tarda, i a les Pedritxes, Júnior i Polo lluitaran pel títol. Abans, però, Club Deportiu Terrassa i Egara disputaran el partit per la medalla de bronze. I pel que fa a la categoria masculina d'aquest campionat de Catalunya, aquest cap de setmana s'han disputat 2 partits del grup B. El Club Egara va derrotar 5-0 al Club Deportiu Terrassa, mentre que el Júnior va golejar 0-9 al Catalonia. I un altre partit d'aquest campionat de Catalunya masculí serà aquest divendres. Els aficionats a l'hoquei, millor un cap de setmana, però aquest divendres a 9:15 a Can Sales, Atlètic Polo. Tot i que és un partit de campionat de Catalunya i el més bo vindrà evidentment en Lliga i en Copa del Rei, un Atlètic Polo a 9:15 un divendres sempre va bé veure un dissabte o un diumenge, no? Però bé, qui vulgui anar, 9:15 a Can Sales, Atlètic Polo, d'aquest campionat de Catalunya. Molt bé, Joan, doncs moltíssimes gràcies per tota aquesta informació, sí. I ens retrobem aquí mateix. Vinga, demà al Pató de Canal Terrassa Vallès. Que vagi molt bé. Vinga, adéu, bona nit. Terrassa acull aquests dies el rodatge d'una nova pel·lícula. Es tracta d'Asmodèxia, del director Marc Arreter. Una història de terror que ha començat a filmar-se als platós del Parc Audiovisual de Catalunya. Tot torna. En el gènere de terror hem vist aquest estiu com es posaven de moda els zombis i els exorcismes. Seguint aquesta estela, el Parc Audiovisual acull aquests dies el rodatge de l'òpera prima del director Marc Arreter. La pel·lícula es titula Asmodèxia i explica la història de com un veterà pastor evangelista ensenya la seva neta a practicar exorcismes. Està protagonitzada per Lluís Marco, Irene Montalà i la jove actriu Clàudia Pons. Eloi de Palma, que és l'avi, instrueix a l'Alba, a la seva neta, en l'art, si ho podem dir així, de l'exorcisme. És a dir, que diria que és la primera vegada que veurem a una nena no posseïda, sinó a una nena o a un adolescent practicant, executant exorcismes. Asmodèxia, gravada en format digital, està concebuda com una road movie en diverses localitzacions, com el Tibidabo i diferents zones del Vallès Occidental. Marc Arreter és un aficionat als fenòmens paranormals i els seus 2 curtmetratges anteriors ja tractaven aquesta temàtica. És una fixació, la del gènere del cinema de terror és algo que em ve de molt jovenet, de les pel·lícules dels anys 70 i 80, els grans clàssics que ens han marcat molt, crec, a tots els aficionats al cinema. Jo sóc fan del cinema molt comercial, per tant, directors com Wes Craven o John Carpenter, amb tot amb lo bo que tenen i lo dolent que tenen, que també en tenen molt, són directors que m'han marcat. Tu eres la luz de un mundo nuevo. Mis antepasados americanos hace siglos que sabían que este día llegaría. El rodatge d'Asmodèxia al Parc Audiovisual s'allargarà fins a finals de mes. Es presentarà en el proper Festival de Sitges i s'estrenarà en el de l'any que ve. I marxem ara fins a Rubí, i és que el municipi vallesà ha acollit el tast final dels Premis Binària, un certamen que vol escollir els millors vins de Catalunya. L'acte s'ha fet a l'històric celler modernista de Rubí. Després de 25 anys tancat, el modernista celler cooperatiu de Rubí torna a fer olor de vi. A l'històric edifici s'hi ha celebrat aquest dilluns el tast final dels Premis Binària, creats aquest any pel portal badavi.cat i que han d'escollir els millors vins de Catalunya. Els 24 enòlegs i sommeliers catalans que han participat al tast han avaluat els 200 vins catalans finalistes dels 730 que s'hi van presentar de les 12 denominacions d'origen del país. Agrupats en 4 taules segons el tipus de vi, els professionals els han puntuat en vista, olfacte, gust i harmonia general. Promoure els vins catalans, donar a conèixer lo bons que són els vins catalans, de la mateixa manera que hi ha uns Premis Gaudí que posen en coneixement dels espectadors les bones pel·lícules catalanes que es fan, doncs posar en coneixement dels consumidors els bons vins catalans que es fan. Que Catalunya és l'únic país del món on es consumeix menys vi autòcton
que no pas forar. Per tant, hi ha un marge molt gran per créixer al mercat interior. La gala final dels Premis Binària es celebrarà l'11 d'octubre a Vilafranca del Penedès. Allà es coneixeran i lliuraran les medalles d'or, plata i bronze de cadascuna de les categories de vi català. També es premiarà el millor vi de cada denominació d'origen i el millor ecològic de cada categoria. Amb la rehabilitació del celler cooperatiu, Rubí recupera un edifici construït per l'arquitecte César Martinell als anys 20 a instàncies de 119 pagesos del poble. Ara, però, l'equipament servirà per fer-hi actes socials i culturals. Les obres s'han fet amb el finançament de l'Ajuntament de Rubí i del govern espanyol. He intentat deixar-lo de la manera més semblant possible a com estava abans. Les finestres no hi ha vidres, és a dir, entra l'aire de fora, perquè eren així els cellers. Per tant, hem volgut, malgrat que ara l'ús sigui diferent, hem volgut mantenir l'esperit, diguem, que tenien els cellers de l'època, que eren uns llocs de treball, i per tant que no calia doncs, cap calefacció ni res d'això. El celler cooperatiu de Rubí s'inaugurarà de forma oficial a finals d'octubre. Doncs ja som a punt d'arribar al final i avui ho farem amb imatges d'una nova exposició. Es tracta d'una mostra d'escultures del terrassenc Josep González. Les seves obres es podran visitar a la Biblioteca del Districte 6 fins al 30 de setembre. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.